Soc la Maria Caselles, soc bombera i porto 2 anys i mig dins el cos de bombers de la Generalitat. Formo part de l'equip d'intervenció i les nostres funcions són de salvament, de rescat, extinció, obertures. Els primers dies de treball, sí, recordo que els primers cops que conduïa el camió de bombers i anava pel mig d'una ciutat i nens i nenes em miraven i deien als seus pares «És una bombera!». Doncs poder el més difícil d'aquesta feina és quan estàs davant d'algun foc i hi ha molta temperatura, no tens visibilitat, són condicions extremes i no és fins quan ja has acabat el servei i t'estàs desequipant que et treus el casc i se't veu el cabell llarg i diuen «Ostres, doncs és una bombera». No crec que hi hagi cap barrera, simplement que proporcionalment, com que són molt poques bomberes, doncs acaben ascendint la mateixa proporció, no? Jo crec que el que s'ha de fer és normalitzar, no? La dona dins del cos de bombers, tant un home com una dona, indistintament, poden fer la mateixa funció.